Bé, ara, si de cas, fem un torn de preguntes de 10 minutets als ponents o a l'Àngels. Aquí hi haurà... Teniu aquí el micro, per qui vulgui... S'ha fet el silenci? Ningú vol preguntar? Hola, soc en Pablo, soc el regidor de l'Ajuntament de Joventut i volia preguntar, posar una incidència, posar un focus a l'altra part, perquè a l'hora de desenvolupar un projecte com aquest, posar el focus a l'altra part que no és l'escenari, que no és el creador, que no és l'artista, sinó el focus en el consumidor. Quan pensem en posar en marxa un projecte com aquest, a mi em falta, alhora, ja no sé si com a traça, com a la creació, sinó com a poble, com a ajuntament, posar-se el focus també amb el consumidor. Que tots són consumidors, però alhora hauríem de crear espais per crear aquest anhel de cultura, perquè la societat, perquè la joventut tingui aquest anhel de cultura i de consumir cultura. Espais més quotidians, que no és el dia de la representació, que no és el dia on s'exposen les exposicions, on s'exposen les fotografies, on s'exposa l'obra d'art, la dansa. Aquest és un espai on es cregui aquesta comunitat, on es cregui això, el que dic, aquest anhel de cultura, perquè la gent, com bé estem dient, tingui aquesta disposició a pagar per la cultura també, perquè aquesta cultura continuï funcionant i pugui ser professional, com bé estem dient. No sé, volia posar també a l'altre lloc de l'escenari i la part del consumidor de cultura, crear aquest anhel. Justament, crec que justament aquest és un dels temes, és a dir, quan nosaltres plantegem posar la cultura a primera línia, el que estem demanant és que es faci que sigui una eina quotidiana per a les persones. I d'aquesta manera, un dia parlaven amb el Valentín i crec que avui també ha mencionat una part, l'ús forma part de la quotidianitat. Al final, crec que la proposta de la fàbrica no és una vareta màgica que toca de cop i ens transforma a tots com a col·lectiu. És una proposta de camí perquè busquem anar a aquest altre lloc, aquest lloc en el que aquests aspectes culturals formen part de la nostra vida com ho és altres activitats quotidianes que compartim d'una manera habitual. Necessitem aquests espais. Ara mateix, de la manera com ens enfrontem o com ens trobem en el món de la cultura, sembla que sigui una qüestió extraordinària el fet d'anar d'espectador, diguem, a un fet cultural. Nosaltres el que plantegem és que creiem que la cultura ha de formar part de la nostra vida, nosaltres hem de formar part d'aquesta societat, de viure des d'aquesta manera. I la idea de la fàbrica va per aquí. Yo diría casi en la producción cultural, en el uso, es decir, en el desarrollo de la cultura, a mí no me parece como una buena terminología la idea de consumidor cultural, ¿sabes? O sea, en realidad ya nos piden que consumamos demasiado, yo qué sé, todo lo demás. Creo que hay algo ahí en esa noción que es una noción de uso, ¿sabes?
La gente que va a un museo son usuarios del museo, ¿vale? La gente que va a un museo o que va a un espacio cultural o que va a una fábrica instituyen. O sea, un espacio se instituye por la gente, no te instituye un logo, no te instituye una fundación, no te instituye un político, no te instituye todo eso. Yo trabajo en el epicentro de la gestión cultural de la cultura de Barcelona porque es el mismo edificio donde está el ICUP. Pero a mí no me instituye el ICUP. Llevo 5 años, he hecho 50 exposiciones y no sé si ha venido alguno del ICUP a inaugurar. Habrá venido 1 o 2 veces. Pero da igual, ¿sabes quién me instituyen? Los 150.000 personas que vienen cada año a la Virreina. Esos son los que me instituyen, son usuarios, son los que construyen la institución. Para eso son los que yo trabajo. Y el presupuesto que tenemos, no lo tenemos para decir que tenemos un presupuesto y que tenemos un logo. Da igual. Creo que es muy importante, lo tenemos para poder ofrecer formas de uso de esa parte presupuestaria y de esa parte de recursos. Entonces, creo que es muy importante que a las audiencias, primero, le restituyamos la idea de, o sea, la gente hoy, te aseguro, los chavalas, las chavales, les chavales, son súper inteligentes, súper. Nuestra audiencia es de 18, en Virreina, de 18 a 24 años y nosotros alucinamos con la capacidad de la gente, con lo cual, cuando algo no les gusta, pasan completamente. Creo que es importante restituirles la capacidad que tienen esa gente de transformación y de constitución. No ofrecerles un menú para que coman un poquito y cuando ya, no, bueno, oye, ya se ha acabado. No, no. La cocina es tuya, los alimentos son tuyos y el comedor también. Ahora vamos a regular cómo hacemos eso. Pero creo que hay un cambio de paradigma, insisto, entre el consumidor y el usuario es totalmente diferente. Y luego añadiría una más. Las audiencias no son gente que hace cola y va a un espacio cultural a cumplir un número de gente que entra. Son gente, insisto, porque es muy importante, que instituyen, es decir, que crean institución. La institución no está aquí y la gente está aquí. La gente es la que te da la institución, no cambiar el logo. Eso me parece fundamental que lo entendamos para cualquier tipo de perspectiva. No sé. Jo voldria també... O sigui, clar, la qüestió és interessant. Com la responsabilitat forma part de la teva tria, del lloc on ocupes. En el teu cas, no? Públicament, en el nostre cas, artísticament. Això és una cosa, que no perdis l'horitzó, jo no el perdo, per qui estic treballant, de què formo part. Cadascú es situa on vulgui. Hi ha gent que s'hi situa molt lluny. Jo no em situaria amb la terminologia que tu has utilitzat, dintre o fora l'escenari. En un espectacle es viu un moment en conjunt. Si no hi ha públic, no hi ha aquí història. Si no hi ha història, el públic no... Llavors és algo conjunt. En essència, no ens podem deslligar els uns dels altres. Si et parlo en aquesta terminologia, purament d'arts escèniques. I després, és una gran qüestió. Els artistes, hi ha alguns que els interessa molt que la seva obra es vegi a nivell purament d'exhibició, però majoritàriament et dic que la majoria d'artistes volen transcendir. Llavors, aquesta capacitat de transcendència, més enllà de la fama, no és això. És què deixo, què canvia, què hi ha de nou a partir de la meva proposta i com això es genera nou. Hi ha la Mireia, i ells, i tu també, perdona, és una gran qüestió. Després del projecte que parlava el Joan, que portava aquí, com ha canviat, des que va començar el projecte d'aquí, podem analitzar per què ve la gent, quina tipologia de gent ve, quines edats venen, és un procés analític, però més enllà d'un valor analític, estadístic,
ja saber que hi ha coses que treballen a mig, llarg termini. I qualsevol projecte, com va ser en el seu dia aquest mateix, o el que estàvem plantejant en fàbrica, estic segur que potser si es fa una valoració d'aquí a un mes, el resultat a nivell analític serà zero, perquè no és contestable, més enllà d'uns canapés el dia de l'estrena o avui. Ha tingut èxit el fàbrica perquè estem la gent aquí? Això seria una anàlisi. Però quan algú, com treballa l'art i vol canviar o aportar a una societat, ha de mirar més enllà de curt termini del canapé. Ha de mirar si això donarà llavors, més enllà d'un canapé, que puguin menjar moltes generacions futures. I aquesta és l'obligació d'aquest moment amb Fàbrica Europa, i estem tots junts. No hi ha una diferència entre allà, els que li donen menys la llum, que els que ens està donant la llum aquí ara. Crec que no hi ha. Bé, bon dia. Hi ha un tema que volia preguntar-vos, volia una mica compartir amb vosaltres. La nostra geografia és molt concreta, som un poble, i aquí, en certa manera, potser no li hem de dir així, ja hem tingut algunes fàbriques de creació, en aquest cas el centre parroquial, penso, el centre cultural i d'altres espais. És a dir, que és un constructe aquest, que ara tornem a repetir, que ja coneixem. Tinc molt clar que la cultura ens empodera a totes i a tots, i evidentment a Ripollet ha estat un tret característic. L'associacionisme, la cultura, i ho ha de seguir sent. Però a mi em preocupa, heu parlat d'edats i el Valentí ho comentava amb l'assistència a les exposicions de la Virreina, que tot aquest treball sigui transversal. És a dir, que ens podem trobar fent la mateixa cosa gent de diverses edats i potser gent de diverses procedències. Sempre se'n parla que Ripollet o Catalunya en general som un país d'associacions que es troben 3 catalans o 2 i ja munten una entitat. Ripollet no és una excepció respecte a aquesta percepció, per mi errònia, perquè potser caldria veure l'estat de vida o com estan de salut aquestes entitats. Però crec que s'han de tenir en compte en qualsevol iniciativa com aquesta fàbrica de creació. En certa manera, no sé com veieu incardinar tot aquest moviment històric, entre cometes, d'entitats, que n'hi ha de ben vives, amb propostes com aquestes obertes de fàbriques de creació. Potser la companya de Nou Barris em pot explicar com s'ho han manegat o ens pot explicar si el moviment associatiu, diguéssim, convencional, entre cometes, de Nou Barris va participar en aquest Ateneu. Penso que va ser una mica el nexe generador i si d'altres entitats hi van participar. No sé si voleu aportar alguna cosa o si m'heu entès el que volia comentar. Com lliguem tot aquest moviment associatiu tradicional amb propostes noves, com pot ser Traça, aquesta fàbrica d'arts i creació de Ripollet. Gràcies. Jo, com he dit una mica abans, a l'Ateneu no ens considerem fàbrica de creació. Sí que és veritat que ens han etiquetat com a tal. Per què? Perquè fem creació, tenim creació pròpia i també tenim residències d'artistes, però nosaltres, el nostre entorn, va més enllà que ser una fàbrica de creació. És a dir, a nosaltres, pel fet de l'equipament que tenim, que és dels més grans que hi ha a Nou Barris, en aquest cas, a nosaltres ens ve molta gent del barri amb necessitats que necessiten aquest espai. Que l'Ateneu, com a estructura física, és el més grans equipaments que hi ha al barri. En el districte de Nou Barris, en total, hi ha 11 equipaments de gestió ciutadana, que se li diu. L'Ateneu és el més gran. Per tant, què passa? Que quan hi ha assemblees d'associacions de veïns, quan hi ha assemblees, per exemple, ara del sindicat d'habitatges, quan hi ha assemblees de les xarxes de solidaritat, quan hi ha hagut tot el tema de la pandèmia. Totes aquestes coses s'han generat en l'Ateneu, en l'espai de l'Ateneu, que és el més gran. I per això està. Vull dir, nosaltres sí que és veritat que fem creació artística, però a més, nosaltres l'afegit que volem és tenir aquesta capacitat de vincular-nos amb la problemàtica que té la gent del barri, a nivell d'aquestes coses. Què passa? Que si hi ha, per exemple, una assemblea, per exemple, la Marea Blanca, què passava? Que venien a fer les assemblees a l'Ateneu, i per això està l'Ateneu. Vull dir,
Tot això és cultura, perquè per nosaltres una assemblea d'una associació, una assemblea d'una entitat, d'una gent d'un barri, qualsevol problemàtica que tenen ara els veïns amb tema d'ocupacions, tot això és cultura i venen a nosaltres. Nosaltres el que no farem mai, i això és veritat que també ho posen als nostres estatuts, tindre discursos polítics. No són partidistes. Vull dir, sí que és veritat que han vingut partits polítics a demanar-nos l'espai i els hem dit que no. Una altra cosa són entitats culturals del barri o de Barcelona, perquè l'Ateneu, per sort o desgràcia, ja som un espai cultural a nivell de Barcelona, si demanen el nostre espai, sí que ho podem oferir. Però a nivell de partits polítics no volem entrar en això. Cadascú que sigui d'on sigui. Això ens dona igual, però no entrarem. Què passa? Que nosaltres, aquest espai, quan es va crear al principi, és a dir, l'ocupació, realment era per això també, a part de temes artístics, també va vincular la gent amb espais que no tenien propis per reunir-se. Associacions de veïns, moltes escoles que no... Perquè en aquesta època, quan ho heu vist, no hi havia ni escoles en el barri. Inicialment també es feien voluntaris, m'entens, en allà, sobretot a l'època de les escoles d'adults, abans que sortís la Freire, que també està en el barri. Vull dir, tot aquest moviment social es va generar allà. Per què? Perquè no hi havia res en el barri. No hi havia res. Per dir-vos que la part de dalt, que és Collserola, que és el barri de Roquetes, la gent es va construir les seves pròpies vivendes. Per tant, es van tindre que associar per necessitat. I per necessitat, Nou Barris va ocupar aquest espai. I per necessitat de què? Hi havia gent del carrer, com heu vist els companys, que són artistes i que tenien ganes de fer coses pel barri. I ells eren artistes de carrer, perquè al principi no cobraven. I ells, en principi, quan l'Ateneu es va fundar, feien autogestió de la barra del bar, ells mateixos s'organitzaven, jo no hi era perquè era molt jove encara, però ells s'organitzaven per fer programació dintre l'espai. I a poc això va anar evolucionant. No sé si t'he respost, però el tema està que és les necessitats del nostre barri. I encara hi són. Per què? I sobretot amb la pandèmia, que és el que parlàvem. Dintre de Vidó, de l'associació, el que es va valorar en aquesta pandèmia és que Ateneu, amb l'estructura que tenim i amb tota la prohibició que hi havia de no poder sortir, tenien que donar l'oportunitat d'alguna cosa. A l'Ateneu estàvem per això, per la gestió del barri i dels nostres veïns. Què passava? Que, per exemple, nosaltres en el nostre barri tenim la sort que hi ha una xarxa molt joves, tenim dintre del barri 4 casals de joves, estic parlant de Nou Barris, 4 casals de joves que ells tenen buc d'ensaig i tal, i moltes vegades no tenen on expressar la seva música. Doncs per això està l'Ateneu. M'entens? Que a vegades muntem algun bolo dels músics de joves del barri. Per això estem. Que si el casal de joves fa festa major i, jo què sé, convida a vindre un artista i que no té espai, doncs a l'Ateneu. Les festes majors de Trinitat. És a dir, quan, per exemple, abans que m'han presentat pel tema coordinadora cultural de l'Ateneu, la idea és que tenim que tindre visió al territori. Per tant, des dels inicis ja es va crear la coordinadora cultural de Nou Barris, que fem 2 eventos molt importants, que seria el Carnaval, que organitzem totes les entitats del barri, aquí no entra l'Ajuntament, totes les entitats del barri, i per una altra banda, la Cultura va de festa, que es fa el primer diumenge de maig, que és totes les entitats de Nou Barris surten en una festa al carrer, en una plaça durant tot el dia, a mostrar què és el que fa ella a la seva entitat, que és una manera de fer xarxa. Això, com a Ateneu, creiem que estem obligats a anar a aquests espais, perquè és la xarxa del nostre barri, i Ateneu som el pilar, com qui digui, del nostre barri, i ara, per sort o per desgràcia, també una mica de Barcelona. Però ens hem guanyat aquest reconeixement perquè fem xarxa, fem barri i és el prioritari. Vull dir, si nosaltres, per exemple, ens ve des de Barcelona que volen fer alguna història, perquè el nostre teatre és molt... és maco com aquest, però és una altra estructura diferent,
Si volen fer alguna activitat però abans ve algú del barri, doncs nosaltres a l'Ajuntament li direm que no, que primer és el nostre barri. És això, per tant, sí que és veritat que fem creació, però no és una fàbrica de creació, per això no vull entrar gaire en el tema de la fàbrica de creació que vosaltres voleu aquí, perquè ben bé no és el mateix, vull dir, i no som centre cívic, perquè nosaltres no fem tallers ni coses d'aquesta. L'únic taller que fem és el circ i res més. No sé si t'he contestat una mica. Només un tema sobre la transversalitat, i és que em sembla que la transversalitat no s'imposa d'alguna manera, sinó que la transversalitat es treballa. I per tant, crec que quan portes molts anys fent les coses d'una determinada manera, el costum d'alguna manera també et porta a fer-ho d'aquesta manera. I crec que d'alguna manera la fàbrica el que pretén és trencar una mica aquest costum. És a dir, que quan tu vas des de casa teva fins al Teatre Auditori tens un recorregut habitual i et costa molt perquè intuïtivament el fas d'aquella manera, doncs sempre el fas igual. El que nosaltres volem amb la fàbrica és que el model de treball de l'activitat cultural a Ripollet també es modifiqui, perquè el que ens sembla interessant és poder treballar per projectes, per idees, per estímuls que cadascú tingui. I això es distancia bastant, crec, del que és la idea del centre cultural o d'altres centres cívics i, a més, ens porta a una altra cosa i és que a modificar tot el sistema de relacions i de xarxes amb els que podem treballar. Sabem que d'alguna manera aquesta proposta el que vol és trencar el costum, però ens sembla un repte que vol ser xul i com el Diego diu que ja estem una mica boges, doncs també volem trencar una mica per aquí. Conscients. Una última pregunta per aquí. Hola, bon dia. A mi m'agradaria preguntar-li al Valentín, estaves parlant una mica dels museus que són un espai que ha de ser més enllà d'exhibició, ha de ser també de creació i de producció. Posaves com a exemple el MACBA. Aterrant-ho en el territori, aterrant-ho en un museu local, els museus locals que tenim aquesta missió de preservar la pedra, de preservar l'objecte i també de recuperar la memòria, com creus que pot conviure aquesta voluntat de producció i de creació amb aquesta altra missió que sí que tenen també els museus, aquests museus potser més tradicionals, i que són diferents del MACBA, que és un museu d'art contemporani. I de quina manera creus que tot això pot lligar amb una fàbrica d'arts i creació a Ripollet? Se puede hacer todo a la vez. Es que hay una cosa, tú fíjate, estamos en un momento social, ideológico, donde si hay una palabra que lo marca, por seguir con la cosa de las palabras, es la idea de desidentificarse. Desidentificarse socialmente, racialmente, de género. Es decir, estamos queriendo evitar las etiquetas todo el rato. Entonces, creo que eso también se traslada a una situación de los museos. Los museos pueden hacer, los museos, las fábricas, los espacios de producción cultural, pueden hacer muchas cosas simultáneamente. Al revés, creo que un signo distinto de este momento de la cartografía institucional o de la cartografía cultural es precisamente eso. Es una cartografía que tiende a desidentificarse y tiende a deslabelizarse, es decir, a quitarse la label, la etiqueta y trabajar desde otra perspectiva. Nosotros, por ejemplo, en Virreina podemos hacer 5 cosas y somos un museo, o sea, nosotros somos un sitio que, aunque no presupuestariamente, pues más o menos tenemos un poco de presupuesto, pero desde un punto de vista de la gestión de recursos, somos un museo muy local. Te pongo un ejemplo. Nosotros somos 5 personas currando. Somos 5, 3 personas hacen coordinación, una persona hace comunicación y otra persona lleva la administración. Y yo, que cualquier día me podéis ver hacer lo que sea. Pero es lo que a mí me gusta, dirigir un museo desde... Es decir, yo soy hijo de un obrero y de una ama de casa y eso no se me olvida, ¿sabes? Entonces,
somos 5 personas, llevando un museo que tiene 600 metros, no tiene más. Hacemos 13 exposiciones, pero podemos hacer cosas muy diversas que tienen que ver también con la pregunta, Jordi, ¿eras tú, Jordi? Me acuerdo de ti hace años. Y no, creo que están relacionadas. Efectivamente hay que preservar la memoria, totalmente. La memoria, pero no la memoria, las memorias. ¿Sabes? La memoria proletaria, la memoria trabajadora, la memoria migrante, la memoria racial, la memoria de género, todas las memorias. La memoria patrimonio también, las materiales y las inmateriales, pero son procesos que se pueden hacer simultáneamente de diferente manera. Nosotros podemos hacer, yo qué sé, ha habido un momento que teníamos un proyecto que era muy chulo, que se llamaba La pisada del ñandú, que partía de 2 archivos fotográficos de la memoria travesti argentina de los años 80 y que arrancamos como un proceso de revisión de toda la iconografía de autorrepresentación, ¿vale?, de un colectivo representado y de un campo social representado, infrarrepresentado o peyorativamente representado a nivel público. Hicimos un proyecto que se llama La pisada del ñandú, que trajimos el archivo fotográfico de los propios colectivos travestis en Salta, en Argentina. Al mismo tiempo, eso lo hacíamos con un proyecto que se llamaba, yo qué sé, Vallés, Pensar Futuros, Pensar Pasados, que era una revisión de toda la memoria industrial del Vallés. Pero al mismo tiempo lo hacíamos con un plan, yo qué sé, con otro proyecto que hablaba sobre qué quiere decir abrir un museo hoy o qué quiere decir la asociación. Es decir, estábamos haciendo un ejercicio patrimonial con un archivo fotográfico a punto de desaparecer o con dificultades. Estábamos haciendo, yo qué sé, una genealogía de la disidencia obrera y proletaria en una zona como el Vallés y al mismo tiempo estábamos haciendo un proyecto de exposición sobre el Museo Munch de Oslo que abrió la semana pasada y que nosotros colaboramos. Hacíamos las 3 cosas al mismo tiempo. Pensar cómo pueden ser los museos en el siglo XXI, recuperar la memoria fotográfica de los colectivos trans y al mismo tiempo hacer un trabajo de genealogía ideológica. 5 personas con 700 metros en medio de las Ramblas. Y no somos nada héroes. Es decir, yo me voy muchos días a tomar cervezas a las 5 de la tarde. ¿Sabes? O sea quiero decir, esto me parece que es un signo también, al Jordi, a tu pregunta. Efectivamente hay que recuperar toda esa parte de memoria, eso es fundamental, pero se puede simultanear. La cosa que es importante en relación a vuestra pregunta ha cambiado las escalas. Hoy los centros, digamos, los museos, los espacios culturales llamados periféricos, llamados locales, llamados medios pequeños, somos el futuro. Y no son el futuro los grandes dinosaurios gigantes que tienen 11 millones de presupuesto y se gastan 10 en mantener un edificio. El MACBA tiene 11 kilos de presupuesto y se gastan 9 en mantener el edificio. Salía más a cuenta demolerlo y montar el MACBA ahí abajo en el parque, en el Rizal. No, pero las escalas, lo que te quiero decir es que la escala, nosotros tenemos, en Virreina, por ejemplo, con estos 700 metros, Virreina es una casa, es la casa del virrey, que era un corrupto y un colono. Pero nosotros se puede hacer un museo y somos mucho más ágiles. Tú pasas un día por Virreina, por las Ramblas, llamas, dice, hay un tío de mi pueblo que dirige aquí, entras y hablas conmigo. Cuando yo trabajaba en el MACBA, hablar conmigo era como, llegaba a los proyectos a las 5 de la tarde destruido. No me enteraba de nada de lo que me estaban explicando. Me di cuenta que claro, tienes mejor sueldo, tienes 150.000 personas de equipo, una mesa que vale 5.000 pavos, una silla que vale no sé cuánto, pero os insisto, independientemente de lo que vayáis a hacer, cómo hacer, es un momento muy bueno para que estos espacios, sacaos también todo el rollo de lo local, lo pequeño, lo autóctono, da igual. Nosotros después del confinamiento tuvimos más visitantes que el MACBA y el MACBA tiene 7.000 metros y nosotros tenemos 700 y tuvimos más visitantes. Abrimos una exposición de Barbara Hammer
la cineasta experimental lesbiana en los años 70 en americana, y como dicen los chicos, lo petamos. O sea, no podía ser más, si queréis decirlo así, más específico, más minoritario. Imaginaos, una cineasta lesbiana experimental americana de los 70. Pues esa especificidad, que parecería inexportable a nada, al final lanza un mensaje ideológico a las instituciones. Insisto, las escalas pequeñas, medias, son como las instituciones, son el futuro de la producción institucional. De verdad, los grandes Panzers generan, primero, Pablo, lo que decías antes, una burocracia increíble. Generan unos protocolos de actuación inescrutables como los caminos del Señor. Pero nosotros no necesitamos instituciones religiosas, necesitamos instituciones ágiles donde se pueda coger pasta, meter aquí, interactuar rápido, sintonizar con lo que está pasando, equivocarse. Es fundamental equivocarse. Pero cuando se equivoca uno pequeño, se equivoca a pequeña escala. Cuando se equivoca un bestia de esos, genera una situación de crisis mediàtica. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Valentín, Diego, Rosa. Tanquem aquest bloc i anem ja a la part final d'aquest acte i convidem a l'alcalde José María Osuna, si us plau, que ens adreci unes paraules. Molt bon dia a tots i a totes. Una salutació afectuosa a tothom, que avui de ben segur us heu apropat animats, expectants i sobretot encuriosits a la presentació de Traça i a més fent-ho amb aquests padrins, aquestes padrines tan potents que ens han aportat la seva experiència i la seva expertesa. I que de fet, avui també el que ha quedat clar és que amb l'excusa de la fàbrica de creació, doncs no només se n'ha parlat de la fàbrica de les arts i creació, sinó que se n'ha parlat de política cultural amb majúscules i de com ha de ser les polítiques culturals, també en plural, des del conjunt de les administracions. I en aquest sentit amb una idea també ben clara, no? I més parlant en primera persona des de les administracions. I és que seria estúpid, inútil i també irreal aspirar que les polítiques culturals només estiguin creades i generades des de la mateixa administració, sinó que han d'estar generades per totes les persones, tots els actors que hi participen i, per tant, aquí aquesta importància d'agencialització de totes les persones per tal que hi puguin participar ben activament. Així que, abans de res, el que vull agrair-vos és que em permeteu poder tenir aquestes petites paraules finals, que us asseguro que seré breu, per donar la benvinguda a Traça, afegir algunes consideracions i, finalment, prendre alguns compromisos des de la humilitat i la prudència. I, si em permeteu, també començaré una mica, i ja em disculpareu, parlant del meu llibre. Perquè una de les coses, com també s'ha apuntat abans per part del Jordi Jorba, que a més ens enorgullim de Ripollet, en el meu cas com a veí i com a alcalde, i que seguiré repetint totes les vegades que faci falta, és de l'extensa i intensa xarxa d'entitats i col·lectius, comunitaris, culturals, esportius, etc., que omplen de vida, que asseguren la cohesió, el present i el futur de la nostra ciutat. Doncs bé, jo crec que de ben segur que la reclamació més transversal i compartida per part d'aquestes entitats i col·lectius que aquesta massa crítica ens fa, dins de la seva heterogeneïtat i complexitat, són les necessitats de més, millors i nous equipaments per tal de seguir desenvolupant la seva activitat creativa i créixer com a ciutat. I aquest és un dels propòsits i objectius que també com a ciutat tenim, conjuntament amb la lluita contra les desigualtats socials i els reptes ecològics, i que, de fet, el mateix Pla d'Acció Municipal persegueix atendre aquestes qüestions i dibuixem i redistribuïm nous espais que tenen aquests diversos vessants socials, esportius, culturals i artístics. Això inclou
la plataforma Residències Serveis per a la Gent Gran, un arxiu municipal, una reforma integral del poliesportiu, un nou pavelló d'esports, una nova biblioteca, un viver d'empreses, un espai feminista com a Casa de la Dona, nous casals de barris, una nova escola de formació per a persones adultes, una escola de les arts, un hospital comarcal. Tots aquests, en els seus diferents graus de maduresa, formen part del mapa de Ripollet dels propers anys. I la fàbrica de creació s'emmarca també en aquest context i en la necessitat concreta d'inversions culturals i artístiques a la nostra vila. I tal com també s'ha manifestat abastament anteriorment, no estem parlant només de parets, dels terres, dels sostres, no parlem només de l'on o de la ubicació, tot i que també té la seva importància allà on s'ubiquen i quin aspecte tenen i com es presenten en la seva visibilitat externa. Perquè també estem parlant del que passa allà dins i del que passa a fora, però no només, perquè també s'ha de parlar del com, de com ho fem. Considerant, per tant, que tant el continent com el contingut, com allò que succeeix també a fora, té transcendència i comunica idees i valors. Per altra banda, just ara, quan he repassat el llistat no exhaustiu dels equipaments que necessitaríem pel futur a Ripollet, us haureu adonat que no són precisament pocs i que fins i tot potser algunes de vosaltres ens trobareu a faltar algun altre. Un corollari d'això és que no serà gens fàcil poder-los tirar tots endavant, donades també les vicissituds econòmiques i polítiques a les quals estem subjectes les institucions públiques. I tampoc serà tan ràpid com ens agradaria tenint la velocitat administrativa del sistema que també patiu molts de vosaltres. Però també sabem que allà on hi ha gent organitzada, col·lectivament en favor d'un propòsit comú, és més probable que aquest esdevingui realitat. I això no és més que una constatació, de fet, objectiva de la nostra història, ja no només com a Ripollet, sinó com a humanitat. Per tant, és una excel·lent notícia que precisament la futura fàbrica de creació de Ripollet parteixi ja des del seu inici, de persones organitzades que vulguin fer possible aquest espai, per també aspirar a models de creació i gestió innovadors i, sobretot, emancipadors. En aquesta direcció, Traça també pot servir d'esperó per a l'organització col·lectiva per fer possibles d'altres objectius d'equipaments i de polítiques a les quals, com a municipi, aspirem. Com abans també es deia, i jo des de l'altra banda ho torno a dir, no ho deixeu tot en mans de l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament, com ja sabeu, i és evident, no ho pot tot. I no és que només no pugui fer tot com una possibilitat, sinó és que fins i tot, si fos possible, jo crec que tampoc seria desitjable. En aquest sentit, també m'ha agradat la intervenció de la Rosa, perquè també ha parlat d'aquestes qüestions o de les tensions o conflictivitats o problemàtiques que existeixen en aquesta relació entre administracions i la part més comunitària, una relació de per si tensa i conflictiva en un o altre moment, tot i que pugui passar per diferents moments, però aquí també, des de dins, el que tornem a constatar, com moltes vegades també us hem manifestat, és el constrenyiment, moltes vegades també legal, que ens trobem per fer possible certes polítiques o decisions transformadores, perquè precisament el sistema no està pensat perquè les coses es transformin, sinó que està pensat per mantenir un cert status quo. I per aquestes raons, i com a última idea, el que també em toca avui expressar és el compromís com a Ajuntament per tal de treballar conjuntament per fer avançar en el projecte i la idea artística, cultural i de ciutat que avui Traça ens ha presentat. Volem formar-ne part des d'aquest inici per tal de madurar i crear conjuntament en un exercici de col·laboració público-comunitària la fàbrica de creació, així com també, posteriorment, dins de les nostres possibilitats, executar la seva implementació, conscients també que hi ha moltes altres persones, col·lectius, entitats i administracions que s'hi han de poder sumar. Per tant, avui hem traçat un camí al qual, sense dreceres, però també esperem que sense excessius semàfors vermells, hem de començar a recórrer i l'èxit final dependrà de tothom i l'èxit també final
revertirà en tothom, per les arts, la cultura i la vida de Ripollet. Així doncs, benvinguda traça, agraïments per la iniciativa en nom meu i per part de tot el municipi de Ripollet i, sobretot, felicitats per aquest magnífic acte. Molt bon dia i seguim endavant. Gràcies. Moltíssimes gràcies, alcalde. I ara l'Àngels Leiva tancarà aquest acte i moltes gràcies a tots per venir. Ho faré des d'aquí, si no us fa res, perquè aquesta taula em porta molts records familiars també d'altres fàbriques. I per tant, la veritat és que m'he sentit molt còmode avui aquí i l'he fet com el meu lloc. Gràcies, alcalde. Gràcies pel compromís. Tots sabem, ho anem parlant des de fa molt de temps, necessitem tots els suports i necessitem el treball de tots en diferents àmbits. Creiem que cadascú ha d'aportar el que el seu àmbit de treball li pot facilitar. La implicació de l'Ajuntament és fonamental en aquest projecte. La de totes les forces polítiques de Ripollet, en realitat, és fonamental en aquest projecte perquè necessitem que aquest motor sigui molt gran i tingui molta força, perquè hem de cercar recursos, sobretot, i també complicitats més enllà de Ripollet per poder tirar-ho endavant. I, per tant, quants més siguem des d'aquí, més fàcil serà per tots, crec. Bé, ara ja coneixeu la proposta i ara us demanem que us hi afegiu, que participeu a les trobades de debat que organitzarem ben aviat, no serà al desembre perquè gairebé ja estem al Nadal, però sí que ens envieu les vostres idees, les vostres propostes, les vostres crítiques i tenim una adreça electrònica de traça, farem difusió d'ella a través de les xarxes socials també. Hem obert un canal de YouTube on crec que heu vist que avui estàvem gravant l'acte i, per tant, el penjarem perquè el pugueu compartir amb les persones que us sembli que poden estar interessades en seguir o en visionar una mica el que aquí s'ha parlat. I arriba el moment dels agraïments i, en primer lloc, per suposat, a totes les persones que avui heu volgut venir a escoltar aquesta proposta i que sortireu d'aquí, desitgem, ajudant-nos a treballar perquè la cultura tingui en aquesta ciutat un lloc preeminent, perquè és feina de tots i el boca a orella i l'explicar i el fer rum-rum i el poder parlar crec que ens fa que tot sigui més fàcil. Gràcies, per suposat, a totes les persones que han compartit escenari amb nosaltres, i no només escenari. La presència física és una, les idees han sigut fonamentals, emocionants i ha sigut molt interessant poder compartir amb tots vosaltres durant tot aquest temps els debats, l'anàlisi i una mica també saber per on podíem anar. Gràcies també a les persones que han fet possible aquest escenari. L'equip de Patxi, que ha sigut fonamental, que han treballat moltíssim, que es va prendre amb moltes ganes a l'ajudar-nos a que aquest escenari fos acollidor i us sentíssiu una mica com poder treballar compartidament podria tenir també un bon resultat i ha quedat molt bonic. I també a molts dels que esteu aquí i altres que no han pogut venir, en Marcel, en Jordi, la Carme, la Montse, la Lluïsa, l'Ivan, l'Helena, la Sílvia, la Laura, el Víctor, el Jordi, tècnic de la cabina, el Rafa, l'Aleix, l'Albert, el Josep Miquel, el Francisco i també a les persones que ens han facilitat el nostre element en record d'en Wenceslau Soler d'avui, que és l'estanc número 1, l'estanc que originàriament va ser part de la família de la Mireia i que ara està gestionat per altres persones, però que ells ens han volgut deixar aquest element. Abans d'acabar, una reflexió que ja us he anunciat una mica a l'inici. Les persones que ens han acompanyat avui sobre l'escenari són un exemple del potencial cultural de Ripollet. Totes elles han treballat i treballen en el món de la cultura. Són veïns i veïnes de Ripollet, algunes perquè han nascut aquí i altres perquè han fet d'aquesta ciutat el seu lloc per viure. No sé si és una apreciació personal, alguns de vosaltres ja us ho he dit altres vegades, però crec que Ripollet té tendència a oblidar les persones que marxen de la ciutat per desenvolupar les seves carreres professionals i això ens empobreix.
mantenir aquesta relació, buscar els seus coneixements en moments puntuals, evidentment. Tenir-los com a referents ens ajuda a avançar com a societat. I avui ho hem vist, perquè ells han vingut a oferir-nos les seves idees i la seva visió de tot plegat. A Traça ens agradaria que això no quedés aquí, que la Fàbrica d'Arts i Creació de Ripollet sigui un projecte complex, és un projecte complex i necessita l'empenta de tothom que li pugui donar. També des del treball professional de les persones que se senten arrelades a Ripollet. I parlo de la Montse, del Diego i del Valentín. Ells ens han mirat a la cara, han mirat a la cara aquesta ciutat i ens han explicat com podrien compartir amb nosaltres el seu coneixement professional. Crec que també toca que Ripollet també els miri amb ells a la cara i decideixi que aquesta experiència professional és fonamental per portar a bon terme el projecte de la fàbrica. I per acabar, demanar-vos també el vostre suport. Us hem deixat al vestíbul uns fulls, crec que algunes persones ja us han anat facilitant, perquè ens deixeu les vostres dades, perquè necessitem mantenir aquest contacte. Us hem plantejat 3 opcions de poder mantenir aquesta relació amb Traça. Us podeu fer socis de l'entitat. En Wens ho explicava abans, la Rosa també ho ha dit i és fonamental. Nosaltres, com a Traça, assumim una idea de la que hem treballat durant molt de temps, que és que la societat civil està per treballar, però també per assumir responsabilitats i també les econòmiques. I per tant, sabem que una part del pressupost de treball l'hem de portar des de Traça i per tant necessitarem recursos. I això també ho fan els socis. Els socis són fonamentals. També necessitem gent que ens ajudi a treballar en el dia a dia, que us sumeu a aquest grup motor, que vingueu amb nosaltres a parlar, a treballar amb tot el que necessitarem per poder continuar avançant amb el tema de la fàbrica. I si finalment les vostres possibilitats no us permeten ni una ni l'altra i voleu estar informats, doncs també teniu una opció. Ens deixeu els vostres correus electrònics, els vostres telèfons i a partir d'aquí us facilitem tota la informació que anem generant. Com us deia, heu sentit el Wenceslau. Les responsabilitats dels associats és fonamental per poder tirar endavant. Per tant, també comptem amb vosaltres. I moltíssimes gràcies a tots per haver-nos dedicat avui una mica més de 2 horetes, que crec que volíem fer una mica més curt, però ens hem liat. Vinga, moltes gràcies. I un moment, aprofiteu per mirar els dibuixos del Javi, que ara mateix estan tots en el vestíbul i segur que ens ha recollit no només visualment el que ha vist, sinó també segurament el que has sentit. Podem anar-ho a veure?